El segon cas tracta de dos amics de la Guerra dels Boers, que un d'ells, en Godfrey, ha desaparegut i com a excusa els seus pares diuen que està de viatge, però en Jimmy, l'altre amic, no es creu aquesta mentida i acuta el professional Holmes. En Holmes li diu que vagi a parlar amb els seus pares, i és el que fa. La mare d'en Godfrey li diu a en Jimmy que per què vol saber d'en Godfrey, i ell li contesta que eren molt amics i que van compartir molts moments bons i dolents, i que volia tornar-lo a veure, i ella li diu que parli amb el seu marit. I és el que fa. Al vespre, durant el sopar, comencen a parlar i arriben a un acord. Aquest acord és que en Jimmy es quedarà com a convidat a la seva casa mentre que ell expliqui tot sobre el seu fill. Però durant la nit, en Godfrey posa la seva cara enganxada a la finestra, i en Jimmy, al veure'l, es queda mut, i surt corrents fora a per ell, però ell surt corrents cap a una petita casa del jardí de la seva finca. El dia següent, en Jimmy va parlar amb en Sherlock i li comenta tot el que ha passat. Així doncs, tots dos van a la finca dels pares d'en Godfrey i a l'entrar, en Holmes se n'assabenta d'una olor dels guants de mallordom, molt sospitosa, i amb uns moviments a propòsits, se n'assabenta del que és i amenaça en Godfrey, el pare d'en Godfrey, d'on està el seu fill i què li passa. El pare ho diu tot. I van a la petita casa del jardí, on va anar en Godfrey. I a l'entrar, i veure en Godfrey, en Holmes i en Jimmy, pregunten què li passa a la seva pell. I en Godfrey els explica que té ictosi, una afecció escatosa a la pell. Però ell diu que no pot sortir de la seva casa perquè és infecciosa. Però en Holmes, de sobte, com si no res, diu que no és infecciosa i que no té a tindre por de no sortir. Els arxius de Sherlock Holmes. Aquest llibre tracta sobre 12 històries o casos. El primer de tot és el cas del client il·lustre, que tracta sobre un assassí austríac anomenat Gruner, que segons en Watson va matar a la seva esposa i el testimoni que ho va veure. Per atrapar-lo, van començar a investigar a Violet de Nerville, l'actual enamorada del senyor Gruner, que tenia previst casar-se amb ell d'aquí uns mesos, la qual tindrà una xerrada amb Holmes. Amb la informació que treu sobre la senyoreta, li diu a en Watson que vagi a demanar una cita a la seva casa dient que té un joc de porcellana xinesa, ja que en Gruner és un col·leccionista d'aquest tipus de coses. Així doncs, en Watson parla amb ell i de sobte en Gruner, al tocar-se la cara amb les seves mans, li comença a fer un munt de mal als ulls i criticant a Kitty Winner, una senyora que surt al llibre sense saber qui és ni com ha passat això. I mentre estava cridant del mal que li feien als ulls, en Sherlock, de sobte, sortint d'uns arbustos, va agafar el llibre on sortien els seus plans malignes i així doncs va aconseguir-lo atrapar. El tercer cas és el primer ministre acompanyat del ministre de l'Interior i de Lord Camlemer acudeixen per a sol·licitar l'ajuda d'en Sherlock i la solució del robatori d'un magnífic diamant, valorat en 100.000 lliures. Quan en Watson informa de la visita dels personatges, es troben amb un pensatiu Holmes. La solució del ministeri té molt a veure amb la de Empty House i amb la seva utilització del maniquí amb l'efígie dels Holmes, realitzada per modelista francès Tavernier. El cas acaba amb la recuperació del diamant i la detenció dels lladres. El comte Negretto Silvius i el seu ajudant Sam Merton, un exboxejador que feien de guardaespatlles del comte Holmes, es permetrà torturar els lladres i fer una broma amb Lord Camtelmer, que confiava en la seva eficàcia per aconseguir la recuperació de la joia. El quart cas. La història de Mary Marlevley, que rep una oferta molt gran per a la seva casa amb l'única condició de no poder treure cap de les seves pertinences.
Aquesta condició l'impacta a Holmes, però molt més quan un home intenta apartar-lo del cas. Holmes, ràpidament, resol l'enigma, que no ofereix més interès que la implicació en ell d'una vella i rica aventurera internacional anomenada Isadora Clare, que intenta impedir el seu casament amb el duc de Luanmo, la qual cosa suposarà un brillant punt final a la seva carrera. Aconseguir-li li costarà la suma de 5.000 lliures, que permetrà a la senyora Marley complir el seu somni de viatjar al voltant del món. El cinquè cas. Holmes rep una carta estranya que fa referència als vampirs. El senyor Ferguson està convençut de que la seva dona, peruana, està xuclant la sang del seu fill acabat de néixer. També tenen un fill adolescent de 15 anys, que va patir un desafortunat accident quan era un nen, i que li va deixar les cames no molt bé, però tot i això pot caminar. El seu nom és Jack, i que, inexplicablement, ha estat acompanyat dues vegades per la seva madrastra. Encara que el senyor Ferguson no sap per què, des que va ser descoberta pel seu marit, ella s'ha tancat a la seva habitació i està negada a sortir. Només la dama peruana, Dolors, té permís per entrar. Ella li dona els menjars a la senyora Ferguson. Fins i tot, abans que Holmes i Watson van partir cap a la casa del senyor Ferguson a Sussex, Holmes ha deduït el que està passant i no té res a veure amb els vampirs. El viatge de Holmes es fa simplement per observar i confirmar el que ja s'ha deduït, que és que la senyora Ferguson està malalta, i el doctor Watson s'ofereix per ajudar-la. Ell troba una dona a l'habitació de dalt. Parla de sacrificar-se ella mateixa en lloc de trencar el cor del seu marit. També exigeix al seu fill, que ha estat amb la infermera de la senyora Manson. Des de que el senyor Ferguson ha sabut sobre els incidents xucladors de sang, Holmes examina les armes d'Amèrica del Sud que es mostren a la casa i es troba amb els nens, mentre que el senyor Ferguson és a prop del seu fill més jove. Watson se n'adona que Holmes està mirant a la finestra i Holmes explica a continuació la veritat sobre el que està passant. Per la senyora Ferguson, ja que això és exactament el que ella ha volgut, sembla que és culpable en Jack, el fill gran del senyor Ferguson, que és extremadament gelós del seu jove germà, mentre que Holmes ha deduït i confirmat la reflexió de Jack, mentre ell deduïa i confirmava la reflexió de Jack, de Jack a la finestra mentre l'atenció del seu pare estava en el nadó, ja que en Jack havia estat disparant darts enverinats. En sisè cas, Sherlock Holmes i el doctor Watson es veuen submits en una divertida i gairebé tràgica trama. Als Estats Units ha mort un tal senyor Garrivet. Ja ha jugat la seva immensa fortuna a les tres primeres persones que tinguin el seu cognom. Els temors d'Homs, de Holmes, es veuen confirmats i sembla una situació divertida i una miqueta grotesca, ja que acaba de sortir de descobrir la perillosa trama criminal del malvat Evan per fabricar bitllets falsos. Setè cas. Holmes i Watson reben la visita d'un propietari i poderós personatge, en Nate Gibson, conegut popularment com el rei de l'or, un propietari de gran part de les mines que hi ha del preciós metall. Maria Pinto, la dona d'en Gibson, d'origen brasiler, havia aparegut assassinada a la seva propietat al costat del pont de Tor i va ser jutjada pel crim de Miss Grace Dunbar. I totes les proves portaven a Maria Pinto. La gelosia i el desig de vengança van conduir a Maria a cometre els majors desastres, encara que hagi de perdre la vida per aconseguir el seu objectiu. Només Sherlock Holmes podia aclarir un cas tan complex que feia perillar la vida d'un innocent. Però Holmes utilitza la deducció per resoldre el crim i demostra, amb un revòlver de Watson, la forma en què es va executar la senyora Gibson. Un diumenge de 1903, un telegrama té a la porta del doctor Watson. El telegrama diu: "Vinga immediatament si no hi ha algun obstacle.
i no deixi de venir, encara que ho hagi. Ell pensa que només Sherlock Holmes és capaç d'enviar un missatge semblant. L'ànsia d'un vell enamorat per recuperar l'energia perduda condueixen a un notable científic a recórrer experiments perillosos. I anar contra les lleis de la natura pot provocar situacions que vagin més enllà del control científic. Malgrat la seva edat, un famós professor s'havia compromès amb la jove Alice Murphy. Els seus arriscats intents d'estar a l'altura de les circumstàncies que el converteixen en el perillós i petit personatge, Holmes se n'adona d'alguna cosa. El comportament estrany, el canvi de l'actitud del gos, i que el professor es comporta com un mico, i, molts cops, quan surt de casa, corre quatre potes. I un dia d'aquests, per desgràcia, el gos el va deixar anar i va atacar el professor. Els dos, amb l'ajuda del senyor Bennett, van fer aconseguir que el gos no mossegui el professor, però ell és ferit greument. En Watson i en Bennett, que és també un metge, tracten lesions del professor. Mentre que Holmes examina una capseta de fusta del professor després d'haver obtingut la clau de l'amo, ara una miqueta malferit. La caixa contenia un medicament, però també hi havia una carta d'un home anomenat Lowenstein, que resulta que és un xerraire que l'ajuda el professor per buscar com una forma de rejuvenir, ja que ell s'anava a casar amb una dona jove. La droga és l'angur, i encara que aparentament ha donat energia renovada al professor, també li ha donat alguns d'estrès de l'angur. Nou cas. Holmes es troba a la regió dels Down, prop del canal. Un dia, un succés trenta el silenci del joc. Fitzroy MacPherson, professor de ciències del prestigiós col·legi de Harlow, d'Axhart, ha estat trobat quasi mort després d'un bany al mar. Abans de morir, només va poder dir la cavallera del jaó. Doncs, es van plantejar nombroses hipòtesis, i totes semblen anar cap a algú interessat a impedir el festeig del jove professor amb Miss Maud Blanc. Holmes pensa respecte a la jove que es dona perfecta i extraordinària, però finalment el detectiu descobreix que la veritable assassina és Cayena Capillata, una mortífera habitant marina, d'aspecte similar a la cavallera del jaó. Deu cas. Watson rep la visita d'una misteriosa desconeguda que oculta el seu rostre després d'un espès vel i que vol parlar amb Holmes. Ella li diu un missatge, el qual és: digue-li que sóc la dona de la col·lecció d'afers de Rowder. Digueu-li això. I cita el nom de Abbas Parvat. Desconeguda s'aixeca del vel davant de Sherlock Holmes. I queda clara la tragèdia. Un vell rostre destrossat per un salvatge atac d'una fera. Després de l'horrible ferida, hi ha una història de crueltat i venjança. La desconeguda explica la seva història perquè algú la conegui abans de desaparèixer. Però la intervenció, doncs, dona un raig d'esperança. Al poc temps, Holmes rep un petit missatge que diu: Li envia a vostè la meva temptació. Seguirà el seu consell. En aquest cas, la intervenció no serveix per destranyar un misteri, sinó per salvar la vida d'un enemic implacable, que és el seu record passat. Un secas. Shoscombe Old Palace era una important mansió situada al parc de Shoscombe, de Mershire, juntament amb l'important quadre de cavalls. Havia estat deixada a Lady Beatrice Falder pel seu difunt marit. I amb Lady Flyder viu el seu borratxo i violent germà, el senyor Robert Noverton. Holmes investiga l'estrany comportament dels dos germans, que fa també la seguretat de Lady Beatrice i probablement raptada i assassinada pel seu germà. I el motiu de tot sembla ser un cavall. Shoscombe Primes és en el qual el senyor Robert ha dipositat les seves esperances i els seus diners
per escapar de les ungles dels pagaments. Holmes descobreix l'entremà de cursa que es farà. I, de sobte, el triomf de Short Prince canvia la vida del senyor Robert, fent que tingui un futur molt millor. El dotzè cas i últim dels arxius de Sherlock Holmes. El malalt Lucien Amberley, soci de la firma de Brickfall i Amberley, fabricants de materials artístics, retirats en 1896. Havia contret matrimoni l'any següent, amb una jove de 20 anys més jove. L'afició d'en Berkeley als escacs es va fer que el doctor Ryan Ness pogués entrar a la seva casa, i l'interès del jove doctor havia anat derivant del tauler dels escacs fins a la jove. Amberley acudeix a Holmes perquè investigui la desaparició de la seva dona que, aparentment, ha fugit amb el jove amant i amb tots els estalvis del seu marit. Holmes, amb l'ajuda de Watson, va fins diferents fils fins a arribar a la veritat. L'abandonat marit resulta ser un home pertorbat que s'ha venjat de la seva esposa i el doctor Ernest. Curiosament, és un rival de Holmes, contactat per la família del doctor, que col·labora en la investigació feta pels dos amics. A cap dos dies de les investigacions, Holmes explica com ha arribat a la conclusió del cas. La coartada d'Amberley s'ha enfonsat quan Holmes va descobrir que el seu agent del teatre, el Haymarket, no estava ocupat i el seu malaviet, la Watson, posava aquells allà. A més, la pintura era una pista, ja que en Holmes es va adonar que amagava una olor. No va trigar gaire a descobrir que era un gas. Doncs, va desmuntar el seient i va trobar una canonada de gas que conduïa fins a una cambra acorassada. Amberley havia portat a la seva esposa i al seu amant tancats a la cambra i el gas, de sobte, va començar a sortir i, en un o res, tots dos estaven morts, matant-los per gelosia.